Els afores de Brisbane és pur bosc i al costat d'un parc nacional entro a la propietat d'una ebrenca que porta més de 10 anys vivint a Austràlia i fins i tot me trobo un comitè de benvinguda caní. Hola! Hola! Què passa? Liu, vine, come. Sí. Hola, sóc la Marta Navarro de Tivissa, originàriament. Benvinguts a casa meva, a Pullenville, Brisbane, Austràlia. On estem ara mateix? Això és casa nostra. Les cases tenen molt d'espai, molt de terreny, i per nosaltres és apassionant veure tota la vida salvatge que hi ha al voltant, perquè tots això són boscos. Llavors ens atrau, aquí hi ha molts cangurs a cada matí que venen a pasturar la gespa, podem tenir els nostres animals, tenim gossos, tenim cavalls, que te'ls ensenyaré. Aquesta propietat té unes 4 hectàrees ara mateix. Aquest és en Morc, i aquest d'aquí és un cavall que va competir en carreres de cavalls, que aquí són molt populars. Després està el meu tresor, que és la Nina. Aquesta és la meva Euga. I la característica d'aquest cavall és que és molt resistent, són els que utilitzen a les propietats de cattle per controlar les vaques, no? El Fini és com un nen, val? Sempre busca gresca, sempre busca jugar i ara està entretingut amb el gos. I el gos amb el Fini. Molt sovint tenim serps al voltant, de les bones, de les dolentes també en tenim, i aquestes no fan tanta gràcia. Ara estem al meu hort. Aquí hi ha albocats, papayes, tomate de árbol, el tamarillo, que és sud-americà, i això són dragon fruits. Veus, la fruita és aquesta, que quan està vermella es pot menjar. I aquí tinc taronges, que estan ja per collir. Són taronges molt grans i molt amargues. Jo vaig començar a treballar com a veterinària. La primera feina va ser treballant amb les cabres de rasquera. Vaig estar treballant, col·laborant amb la Generalitat amb les campanyes de sanejament de les cabres. La cabra blanca de rasquera. Espectacular, va ser una feina superdivertida. Crec que és l'única raça autòctona catalana de cabra. I d'allà vaig començar a treballar per la Unió de Pagesos a Amposta, obrint una oficina de serveis tècnics. El 2010, quan jo tenia ja 40 anys, amb un projecte de família vam decidir venir a Austràlia. Jo no podia treballar com a veterinària amb el meu títol europeu perquè no estava homologat aquí a Austràlia i l'única alternativa que tenia era o tornar a fer la carrera, que no em venia gens de gust, o fer un doctorat. Em van acceptar amb el programa de doctorat de la UQ i això, quan tenia 41 anys vaig començar el doctorat. Sempre li he estat molt agraïda a Austràlia perquè em van donar no només els diners suficients per jo poder-me mantenir, és a dir, em van donar una scholarship, em van donar també diners, vaig presentar un projecte que els hi va agradar i em van finançar un projecte de doctorat per 4 anys. Llavors em vaig reinventar. Com a família no m'he penedit mai de... Liu. No. On està el pare quart? I des de llavors que estic fent recerca per la Universitat de Queensland. Vull dir que ara la meva recerca és sobretot nutrició transgeneracional en porcí, els problemes amb la transferència dels nutrients entre la mare i el garrí, per exemple, quan encara estan en gestació, i això és un model perfecte per humanes, sobretot treballem els embrions que tenen alguna mena de restricció en el seu creixement. I utilitzem el model porcí per estudiar també què passa amb humana, perquè és exactament el mateix, entendre quins aspectes placentaris estan interferint la transferència d'alguns nutrients, com per exemple els aminoàcids, que fan que no es transfereixin perfectament bé i això pot crear restriccions en el creixement dels embrions. La Universitat de Queensland, amb els sectors d'agricultura, està al top 10. És a dir, top 10, I anys, top 10 del món. És a dir, hi ha poques universitats davant nostra amb agricultura. Sí, és una de les més bones del món. Aquí s'inverteix molt en investigació, molt en recerca,
I per les característiques d'Austràlia, que tenim una climatologia que pot arribar a ser molt dura, hi ha molta recerca en com fer plantes i animals més resistents a la sequera, a la temperatura. Aquesta és la meva motosserra preferida, que em va molt bé per tallar branques. Ara li hem de portar a l'Eugeni, que està tallant fusta, i li anirà millor que no pas el que està fent ara. Té, Eugeni? Ojo amb el gos. Mira, aquest és l'Eugeni Roure, és el meu marit. Hola, molt bé. Què tal, com esteu? Per què heu venir aquí? Potser per alguna cosa... Sí, bueno, inicialment una proposta de treball per la Universitat de Queensland, que és una bona universitat. Llavors era una proposta professionalment molt interessant, en un país que ens semblava bastant atractiu, anglès, pels nanos que teníem, els nanos llavors de 4 o 5 anys, pujar-los amb anglès com a llengua pròpia ens va semblar una inversió molt bona per ells. Treballeu junts, potser, a la universitat? Sí, senyor, treballem junts. Nosaltres treballem per la universitat. Sí. Tenim un grup d'investigació de veterinària, de nutrició animal, i formem part del mateix equip. Austràlia és un país fantàstic. Té un petit inconvenient, està a 17.000 quilòmetres de distància de les nostres famílies allà. Aquest és un inconvenient que fem el que fem, no ho podem escurçar, això, és complicat. Sabíeu on estava el mapa abans de venir? Brisbane. Jo no. No. No et molesto més, et deixo amb la teva feina. Sí, que passarem fred, si no, Gràcies. Adéu. Marta em proposa anar de ruta i visitar una fira anual per descobrir alguns dels costums, personatges i espècimens que habiten aquest racó de l'Austràlia rural. Estan fent els miniature horses, que no són ponis, són cavalls en miniatura. No es poden muntar aquest tipus d'animals perquè no tenen estructura, fan saltar. Són com gossets, vale? Aquests cavalls només serveixen per fer show. I llavors, no sé, és una activitat més. Tot això és molt rural, és de la gent realment que treballen aquí hi ha molta producció de carn de vedella, val? Són explotacions molt grans que tenen molt a veure amb la cultura del cavall, i aquesta gent reflecteixen això, no? És el barret de cowboy, la camisa fixa. Al final són gent que viuen del camp i amb això m'hi sento molt identificada. Jo em vaig criar a la Ribera d'Ebre, al Mas de Baix, que ara és el Mas de l'Illa, que és part del terme de Tivissa, però està molt a prop de Ginestar. És un lloc fabulós, preciós. Vaig passar els meus anys de joventut allà, anant als ports de Tortosa, al Delta, a l'Ametlla de Mar. La meva mare és de l'Ametlla de Mar, llavors tots els estius els passàvem a la cala. El mas dels meus pares, que era molt gran, era una casa molt gran, l'han reconvertit en un hotel rural que es diu Mas de l'Illa, i segueix sent un lloc màgic. M'he adaptat molt bé aquí, jo estic encantada de viure aquí, però sempre allò sempre serà casa meva, definitivament. Aquí no hi ha pobles, aquí hi ha la ciutat, el city center, que gairebé no hi viu ningú perquè és per business, però la gent vivim en cases separades o no hi ha pobles. Com són els australians? La societat australiana és oberta però alhora tancada, és a dir, et donen la benvinguda però després no són tancats, són molt guardians de la seva intimitat. Llavors és difícil fer amistat amb australians, la veritat és que és molt difícil. Els nostres amics segueixen estant a Catalunya i els bons que tenim aquí són catalans. Estem amb la meva preciosa filla, la Txell Roure. Està treballant aquí recollint una mica de calarons, no? Perquè està en viatges, que vol viatjar molt. Tu vas deixar Catalunya, tu germà també. Però ens vam moure aquí quan tenia 5 anys. A casa sempre parlem català
El que passa és que quan vam arribar, al cap d'un any i pico d'arribar, entre els dos germans, jo tinc un fill també, el Bernat, entre els dos germans van canviar la llengua, perquè la seva llengua social és l'anglès. Llavors vam notar que al cap d'un any de nosaltres arribar aquí van canviar i es parlaven entre ells en anglès, i normalment s'insulten en anglès. Però a casa sí, a casa parlem català. I ningú sap què és que el català, ningú sap. No? Ningú. Si algú m'ha demanat d'on soc, dic Catalunya. Ah, sí? Sí, sí. També pensen que és molt interessant. Com és, oh my god. Tindria que guanyar la seva classe, ja veurem. Si a tu t'agradaria dedicar-te a alguna cosa per estil? No, tens que tenir diners. Com ja tens els diners, després almenys aquí, com costa tants diners que no ho fas almenys que la teva família està involucrada en aquest món. Good job, Jeb. És maco, eh? Sí. Aquest era el nostre pony club fins fa un parell d'anys. Sí. Veníem aquí a competir i tot eren nenes, tots són nenes. És brutal, és un món de nenes i mares. Sí. I després els nens que sí que hi ha són nens bastant joves que les mares. Els forcen. Sí. Ho deixen, a la que poden ho Les deixen. viuen els seus somnis muntant cavalls els nens, a través dels nens. Mira, últim salt, crec. Adéu. Adéu.